I dissabte es complirà just un any de la mort del pilot mallorquí Lluís Salom. Ja han passat 12 mesos d'aquell fatídic accident que li va costar la vida al circuit de Montmeló. El seu record, però, es manté ben viu. Avui, família, amics i autoritats han inaugurat un carrer de Palma que han batejat amb el seu nom. Ha estat un acte ple d'emoció i que ha servit per retre homenatge una vegada més la figura del pilot mallorquí. Queremos dar las gracias a todas las personas que han colaborado para que exista esta calle y siga vivo en el recuerdo de todos el nombre de nuestro hijo. És un gest important de la ciutat, però jo crec que ho tenia més que merescut, no? La seva trajectòria professional, encara que no va ser molt llarga, perquè desgraciadament va morir massa jove, va fer grans coses. Un dia trist i un dia a la vegada que se fa justícia per aquest gran esportista que varen tenir tots aquests anys.